Gent de la llacuna. A l'encosa 126 d'abril del 2026 s'hi publica un article sobre la visita de la Verge de Fàtima a la llacuna l'any 1955. Aleshores, mossèn Antoni Llença Borràs, que feia poc que era rector de la llacuna, va demanar a l'arquebisbe de Barcelona celebrar una santa missió juntament amb la visita de la Verge de Fàtima. Una santa missió consistia en una sèrie de sermons i exercicis pietosos fets durant uns quants dies per uns sacerdots de fora del poble, que se'ls deia missioners. La imatge de la Verge, que rebia el nom de Nostra Senyora del Rosari de Fàtima, estava a la parròquia de Santa Maria de Gràcia i des de l'any 1950 havia viatjat a molts pobles de Catalunya. L'any 1955 va venir a la llacuna i també va anar a la Torre Busqueta, a Rofes i a Santa Maria de Miralles. Aquesta visita va ser un fet remarcable en la vida d'aquells anys de postguerra. Molta gent encara recorda que als vespres els veïns es reunien en algunes cases per anar fent grans quantitats de flors de paper crep de color blanc, blau cel i rosa. Van guarnir tot el poble amb branques de pi, boix, romaní i garlandes fetes amb esparreguera, tot ple amb les flors de paper. Als balcons s'hi van penjar domassos de color blau cel amb símbols marians. Per uns dies tot el poble es va transformar. Sembla que hi havia moltes ganes de celebració col·lectiva per fugir de la grisor d'aquells anys de postguerra. A les fotos que acompanyen l'article es poden veure les decoracions que omplien carrers i places. Llàstima que no siguin fotos de colors. S'hi veuen també llaconencs que van aprofitar l'ocasió per fer-se fotos en família, en grups d'amigues, per tal de tenir un record d'aquella feta. Al Sell encara queden moltes fotos per mostrar i s'aniran publicant en els pròxims números de l'encosa. Aquest article està fet des de la secció de fotografia del Sell i forma part de la sèrie titulada L'àlbum de fotos del Sell, que des de l'encosa 123 d'abril de l'any passat mostra fotografies d'esdeveniments col·lectius o particulars, celebracions, anècdotes, que formen part de la nostra història col·lectiva i ens permeten evocar temps passats i, el que és més important, recordar els llaconencs i llaconenques que ja no són entre nosaltres. Gent de la llacuna, amb Manolo Garrido.